Gil, el pagès de Ham, de J.R.R. Tolkien, l'autor del Senyor dels Anells, l'autor del Hobbit, l'autor del Silmarillió, l'autor dels contes d'Úrin, l'autor de moltes obres. El que passa és que aquí tenim una narració breu, d'acord? És una història ambientada en un passat alternatiu d'Anglaterra, fantàstic, fantasiós, i en la qual hi ha Gil, que ha de fer fora a un gegant que ha entrat a les seves terres. Amb un trabuc aconsegueix fer-la fora i a partir d'aquí aconsegueix fama de caça monstres. Més tard arriba un drac i per la fama que té el deure, entre cometes, de fer-lo fora. El que fa al final és tan fantàstic que vos ho deixaré llegir. És un conte breu però consistent, una rondalla d'autor. És com el Martí Tacó de les rondalles mallorquines però a l'anglesa, d'acord? A favor del valor, de l'enginy i en contra de les aparences i els